Hola, soc Fernando Darós, regidor d'Agricultura i Sostenibilitat de l'Ajuntament de la Vall i portaveu del grup municipal de Compromís a l'Ajuntament. Per aquestes dates de Nadal, si teniu una estona i voleu llegir un llibre, us recomano Societat Limitada de Ferran Torrent. Ferran Torrent és un dels autors valencians més prolífics i més coneguts de l'actualitat. És un escriptor que té moltes novel·les, però jo us recomano Societat Limitada. Societat Limitada és el començament d'una trilogia molt divertida, molt càustica, molt sarcàstica, en la qual Ferran Torrent retrata d'una forma, per a mi, molt bona i molt contundent la societat valenciana de finals del segle XX i este principi del segle XXI. Tots aquells que han viscut aquesta època coneixerem moltes de les històries que conta Ferran Torrent, la bombolla urbanística, la bombolla futbolística del València Club de Futbol, les vindres dels partits polítics del nostre País Valencià, però també de la societat civil. I la veritat és que és d'una forma molt divertida, molt amena i que a tots espere que vos agradi igual que m'agrada a mi.